Una estranya andròmina es passeja aquests dies pels carrers de la ciutat. És el carretó que ofereix informació sobre els tallers que s'imparteixen al Vila de Can Repara, l'espai d'autoreparació. Com que ens dediquem a l'autoreparació i a la reparació, doncs hem transformat un carretó d'escombraires que ja no es fa servir i li hem col·locat doncs, elements de plàstic, de roba, i així doncs, ens serveix per cridar l'atenció i demostrem que podem reutilitzar i fer coses maques al mateix temps. Viladecans Repara és un projecte municipal que es desenvolupa a la deixalleria i pretén fomentar la reutilització d'objectes en mal estat per reduir la generació de residus. El proper taller dedicat als electrodomèstics tindrà lloc el 9 de novembre a quarts d'onze del matí.